En el Consell Comarcal de l'Alt Empordà doncs ens planteja la consulta, no, sobre això, sobre la possibilitat d'aplicar altres mecanismes de, diguem, Bon dia, pardon. de revisió de preus o per compensar les empreses contractistes d'aquests increments de preus que siguin al marge del Reial Decret Llei que estableix aquest règim excepcional, no? En l'informe de la secretaria que acompanya la petició d'informe doncs s'exposen els antecedents, la cronologia del supòsit de fet que dona lloc a aquesta petició d'informe i s'assenyala doncs, que en ocasió d'un contracte d'obres per a l'execució de tasques de construcció, doncs, entre l'adjudicació i la formalització d'aquest contracte es publica i entra en vigor aquest Reial Decret 3/2016 de mesures excepcionals en matèria de revisió de preus els contractes d'obres i també s'aprova l'acord de govern 60-22 per l'aplicació a Catalunya d'aquestes mesures excepcionals. Val? Després, un cop ja ha entrat en vigor el Reial Decret Llei i abans que es formalitzi el contracte, l'empresa presenta al·legacions, l'empresa en aquell moment encara adjudicatària, doncs sol·licitant que es fes constar la forma en el propi contracte, la forma en què es compensaria aquest increment imprevisible de preus que s'havia produït. Val? Aquestes al·legacions van ser desestimades pel ple del Consell i després, prèviament, a la formalització del contracte, doncs, novament l'empresa adjudicatària sol·licita la inclusió d'una clàusula d'actualització de preus en el contracte o subsidiàriament doncs, fer constar la seva disconformitat en relació amb el preu i el termini d'execució del contracte. Val? Després de la formalització, el Consell Comarcal doncs, inadmet les al·legacions presentades i comunica a aquesta empresa que en tot cas s'hauria d'acollir al procediment extraordinari de revisió de preus que preveu aquest Reial Decret. I, novament, l'empresa doncs, presenta al·legacions o una reclamació en respecte d'aquesta resposta, indicant que aquest mecanisme de revisió excepcional és ineficaç en el cas que l'ocupa, ja que determina la procedència de revisar els preus en el seu cas i també el desequilibri produït per l'increment derivat, diguem, de l'endarreriment de la formalització, val? Del termini del temps que va passar entre la licitació i la formalització d'aquell contracte. I considera l'empresa o al·legava doncs, d'aplicació la teoria del risc imprevisible. En l'informe de la secretària del Consell Comarcal doncs, es fa referència que es descarta la possibilitat de modificar el contracte, d'aplicar la força major, pactum principis i revisió de preus ordinària, així com també descarten la possibilitat de restabliment d'equilibri econòmic i en definitiva, ens assenyalen que l'única possibilitat de modificar, de revisar o de reequilibrar o de compensar l'empresa contractista per aquest increment de preus és la prevista aquest Reial Decret aquesta revisió excepcional de preus. I en aquest sentit, doncs, la pregunta que planteja aquesta comissió permanent de la Junta Consultiva és si es podria acordar una compensació econòmica al marge i sense tenir en compte la regulació continguda en aquest Reial Decret o bé, doncs, atès que el Consell Comarcal es va adherir de manera expressa en aquest mecanisme, doncs que necessàriament la compensació s'ha de fer a través del mecanisme que regula aquest Reial Decret Llei. En primer lloc, l'informe recorda primerament no, que les mesures que preveu aquest Reial Decret Llei s'estableixen doncs, amb la finalitat de permetre la revisió excepcional dels preus només dels contractes d'obres, que aquestes mesures excepcionals van ser aprovades per l'extraordinari increment dels preus de determinades matèries primeres, que eren indispensables doncs, per algunes obres, que aquest increment, es diu en la pròpia exposició de motius, era imprevisible en el moment de les licitacions i que ha comportat doncs, que els costos que hagin d'assumir les empreses contractistes per poder executar els contractes siguin molt més elevats del que hauria estat previsible i que poden depassar de molt els límits del principi de risc i ventura que regeix la contractació pública. Val? En aquest sentit, i partint d'aquesta regulació i
d'aquesta motivació, continguda de la pròpia exposició de motius del Reial Decret, doncs en l'informe primer es fa referència a l'àmbit del règim d'aplicació d'aquest Reial Decret, assenyalant que la revisió excepcional resulta aplicació fins i tot o inclús en els supòsits en què no procedeix la revisió ordinària, d'acord amb la llei, bé per no haver-se pactat en el contracte o bé perquè no ha transcorregut el període mínim per poder revisar els preus. Després, el Reial Decret també delimita tant objectivament com subjectivament l'àmbit d'aplicació i estableix que s'aplica a contractes d'obres que es trobin en execució, licitació, adjudicació o formalització a la seva entrada en vigor i aquells en els que, bueno, en els que l'anunci d'adjudicació o formalització es publica a la plataforma en el termini d'un any des de l'entrada en vigor, val? I que els plecs ho hagin previst expressament una fórmula de revisió. Subjectivament, resulta aplicació al sector públic estatal i, diu el Reial Decret Llei, en l'àmbit de les comunitats autònomes i les ciutats de Ceuta i Melilla que així ho acorden. Val? Com és sabut, doncs, en l'àmbit de Catalunya, el govern va aprovar l'acord 60-22 per l'aplicació a Catalunya, establint l'aplicació en l'àmbit de la Generalitat, departaments i el seu sector públic, també universitats i assenyalant que a casa de les entitats locals seria d'aplicació quan així ho acordessin els seus òrgans competents. I el Consell Comarcal de l'Empordà es va adherir a aquest acord mitjançant un acord de plenari d'abril del 22. Val? De manera que doncs, la revisió de preus excepcional prevista al Reial Decret Llei és aplicable als contractes d'obra que dugui aquest Consell Comarcal. Per tant, per respondre a la qüestió de si es pot acordar una compensació econòmica al marge sense tenir en compte que real decret, cal tenir en compte primer que la realització, o sigui, el fet de trobar-se, diguem, el contracte en el supòsit de fet que inclou la norma, determina la seva aplicació, però no determina l'estimació de la revisió de preus. Aquesta estimació de la revisió resultarà, en el seu cas, si es compleixen els requisits. Val? I en aquest sentit, doncs, s'assenyala en l'informe doncs, que cal distingir entre el dret a la revisió excepcional en un sentit formal, en el sentit d'estar dintre de l'àmbit d'aplicació d'aquest Reial Decret, val? Per ser un contracte susceptible d'aquest reconeixement, a de l'altra banda el que seria el dret material a la revisió que ve donat pel compliment dels requisits. Val? I és la condició necessària perquè efectivament es reconeixi aquest dret a revisió. Val? En aquest sentit, distingint diguem, el que és el dret formal i del que és el dret material pròpiament a la revisió de preus, doncs, s'assenyala que cal respondre a aquesta consulta plantejada pel Consell Comarcal en el sentit que està en un contracte inclòs dintre de l'àmbit d'aplicació del Reial Decret, procedeix a aplicar aquest mecanisme de revisió excepcional de preus i únicament es podria acordar una compensació econòmica al marge d'aquest mecanisme en el cas que el contracte no es trobés inclòs en el seu àmbit d'aplicació. Per tant, no és possible acordar una compensació econòmica al marge i sense tenir en compte aquest Reial Decret en el cas que es tracti d'un contracte que estigui inclòs en el seu àmbit d'aplicació i que per la revisió, la validació dels requisits doncs es determini que no procedeix la revisió de preus perquè no concorren aquests requisits que determinen el dret a revisió. No? Amb aquesta afirmació, per tant, ja es dona resposta a la qüestió que planteja el Consell Comarcal. En tot cas, en aquest informe s'ha volgut doncs, efectuar algunes consideracions respecte d'altres opcions compensatòries per als casos en què no es donen els pressupòsits per estar dintre d'aquest Reial Decret. Doncs, tenint també coneixement altres pronunciaments que han hagut per part d'altres òrgans consultius i, sobretot, la necessitat de donar sortida o deixar la porta oberta a algun mecanisme addicional. En aquest sentit, doncs, en primer lloc, bueno, es fa referència
aquests altres mecanismes previstos, partint sempre del fet, i això també s'assenyala en l'informe, que els contractes doncs, sempre han de tenir un preu cert, s'ha d'abonar el contractista en funció de la prestació realment executada i d'acord amb el que s'ha pactat, també que els contractes s'han de complir d'acord amb les seves clàusules i sense perjudici de les prerrogatives de l'administració, però que s'han de complir d'acord amb el pactat, i sempre també, com sabem, que l'execució dels contractes es realitza a risc i ventura de les empreses contractistes, val? Sense perjudici dels casos de força major en les obres. Val? I que aquest principi de risc i ventura, que és inherent i és aplicable a qualsevol contracte del sector públic, doncs, comporta, com sabem, que el contractista, d'una banda, es beneficia de tots els avantatges i els rendiments de l'activitat, però també de l'altra doncs, necessàriament es perjudica amb les pèrdues que es puguin derivar de l'execució del contracte. Val? I en aquest sentit, doncs, l'administració roman aliena diguem, a la sort o a la desventura de les empreses contractistes. Val? Per tant, amb caràcter general, cal afirmar que un eventual augment dels costos de les matèries primeres que es produeixi durant l'execució d'un contracte doncs, hauria de ser assumit per les empreses contractistes. Val? El que passa és que això es matitza en el sentit de que aquest increment, aquest augment hauria de ser assumit per les empreses contractistes sempre que es trobés dintre dels límits raonables de la previsibilitat, cosa que no sembla que succeeixi en el supòsit en el que ens trobem. Val? I en aquest sentit, doncs, en aquesta consideració, el que es fa és fer referència al nostre ordenament jurídic i també la pròpia normativa de contractació pública, existeixen instruments que permeten d'alguna manera alterar o matisar aquests termes, no? aquestes premisses de les que hem de partir i ajustar el compliment dels contractes a determinades evolucions. No? I en aquest sentit, per tant, dintre d'aquestes opcions compensatòries, doncs, en primer lloc, quan es van analitzant, es descarten en primer lloc els mecanismes que el propi Consell Comarcal també descarta, diguem, la seva petició d'informe, d'una banda la revisió de preus perquè no està prevista en el contracte i és necessari. En segon lloc, es descarta també la possibilitat de modificar el contracte per increment de preus, en el sentit de que una modificació que tingués per objecte únicament aquest increment de preu en el nostre dret intern, doncs, comporta, diguem, la revisió de preus, dur a terme una revisió de preus per un mecanisme diferent al que la nostra pròpia legislació de contractes preveu. Val? I, d'altra banda, també es descarta la força major perquè, bueno, com és sabut, doncs, la llei recull amb caràcter tassat quins són els casos que tenen aquesta consideració i entre els casos que tenen consideració de força major no es troba l'increment sobrevingut i imprevist dels costos. Val? I en aquest sentit doncs, es descarta també la possibilitat d'indemnitzar les empreses per aquesta causa. Dintre d'aquestes altres opcions compensatòries, en darrer terme, s'analitza la possibilitat de restablir l'equilibri econòmic del contracte mitjançant la compensació per risc imprevisible. Val? Per fer aquesta anàlisi, doncs, es tenen en compte les pautes interpretatives que s'extreuen de la jurisprudència en relació amb els criteris que han de concórrer perquè es pugui donar aquest reequilibri, tenint en compte que es tracta d'una doctrina, aquesta doctrina del risc imprevisible, que és d'origen jurisprudencial i doctrinal, val? Per tant, que no es reconeix explícitament en la normativa de contractació pública. Dintre dels elements que caracteritzen aquest risc imprevisible, doncs, trobem en primer lloc que l'element fàctic sobre el que descansa aquesta construcció és l'alteració irracional de l'equilibri econòmic d'un contracte derivada d'un risc extraordinari i imprevisible. Val? També que aquest desequilibri produït a conseqüència d'aquesta alteració no pot ser entès en abstracte ni es pot definir en genèric, no? Sinó que s'ha d'atendre les circumstàncies concretes de cada cas perquè bueno, un determinat increment o una determinada alteració no té les mateixes conseqüències en l'estructura de tots els contractes i, per tant, el seu impacte depèn
de la concreta configuració de cada contracte i en aquest sentit doncs, cal atendre aquestes circumstàncies de cada cas. També tenir en compte com a element que l'existència de risc imprevisible suposa, ha de suposar el trencament de l'equilibri més enllà dels límits raonables de l'aleatorietat que comporta tota licitació i que dèiem que d'acord amb el principi de risc i ventura necessàriament ha de ser assumida, ha de ser assumit per l'empresa contractista. I en definitiva que per poder prestar la compensació també és necessària doncs, que ens donin un conjunt de circumstàncies extraordinàries, imprevisibles i anòmales en el moment d'executar el contracte respecte de totes aquelles circumstàncies que s'havien previst inicialment. Val? I que aquestes circumstàncies extraordinàries, imprevisibles i anòmales no depenen de la culpa o de la voluntat per de cap de les parts. Val? Per tant, la doctrina aquesta doctrina del risc imprevisible no exigeix només l'existència d'aquest risc, sinó també que es produeixi una alteració substancial d'aquestes condicions d'execució del contracte en el sentit que resulta molt més onerosa per una de les parts l'execució del que inicialment podia preveure's. Val? A més, també és necessària l'absència de mitjans alternatius que possibilitin el reequilibri econòmic del contracte. Val? En aquest sentit, en l'informe s'apunta també que en el supòsit de fet que motiva la petició s'hauria de concloure que no aplicaria la doctrina, aquesta doctrina del risc imprevisible en tant que no es donaria aquest requisit de la subsidiarietat, no? Perquè com hem dit, en el supòsit de fet objecte a consulta es tracta d'un contracte que ja està inclòs dintre de l'àmbit d'aplicació del Reial Decret Llei i que per tant ja té un mecanisme diguem, de revisió excepcional. Val? D'altra banda, ja atès que el que s'analitza l'aplicació d'aquesta doctrina de risc imprevisible respecte a un contracte d'obres, també en l'informe s'analitza doncs, la possibilitat d'aplicar aquesta doctrina i aquest reequilibri del contracte en contracte diferents a concessions, que, com sabem, són els únics contractes respecte als quals la llei preveu expressament la possibilitat de reequilibri econòmic. Val? Bueno, en aquest sentit, es fa referència que no sembla procedent entendre la possibilitat de reequilibri circunscrita només als contractes de concessió, en els quals doncs, es trasllada un risc molt més gran a l'empresa contractista que amunt, que és el risc operacional que ja coneixeu de les concessions, quan en el cas de contractes que no siguin de concessions l'únic risc que assumeix l'empresa és el risc i ventura, que per definició és un risc menys ampli i que, per tant, en aquests casos en què el risc és menor no es pugui restablir l'equilibri econòmic d'un contracte i, en canvi, en els casos, en els contractes en què el risc que assumeix l'empresa és major, sí que es prevegi aquesta possibilitat de reequilibri. Val? No sembla, per tant, adequat o conforme als principis de la normativa de contractació pública aquesta conclusió, aquesta solució. En aquest sentit, s'apunta doncs, també l'informe que si per les empreses concessionàries s'articulen doncs, aquestes mesures jurídiques tendents al reequilibri, en definitiva, perquè no recaigui sobre elles un deure jurídic que no les correspon, doncs sembla també raonable que quan concorren situacions anàlogues en altres contractes diferents de concessions, doncs també es preveguin o es pugui dur a terme aquest reequilibri, aquesta revisió de preus, aquest reequilibri de preus o aquesta compensació degut a aquest risc imprevisible, no? Aquestes circumstàncies. Bueno, es fa referència també en l'informe per arribar a aquesta conclusió, a aquesta porta oberta que deixem a l'aplicació d'aquesta doctrina i que som conscients que no tots els òrgans consultius ho han interpretat d'aquesta manera, no? El sentit de possibilitar la compensació a les empreses també en aquests casos. Fem referència també en l'informe DIC a la necessitat de tenir en compte l'assoliment de les finalitats institucionals i de caràcter públic que es pretén a través del compliment i l'execució dels contractes, no? I el risc que es comportaria o diguem, aquest compliment podria veure's compromès
si a causa d'aquest increment exorbitant i sobrevingut i imprevist dels preus, dels materials, doncs provoquessin aquest increment en els costos en l'execució i les empreses no poguessin executar els contractes. Val? Per tant, és una altra variable també a tenir en compte. Un cop, per tant, determinada la possibilitat de si concorren aquests requisits i fent aquesta anàlisi, no, que comentava de les circumstàncies en cada cas, doncs també s'apunta en l'informe que en els casos en què no sigui possible l'aplicació d'aquesta institució, doncs en aquest cas no seria possible doncs dur a terme la resolució del contracte per mutu acord, sempre que no concorri cap altra causa. Val? I, per últim, i atès que també en la petició d'informe, com he assenyalat, es feia referència a que aquesta revisió excepcional de preus no cobria, diguem, el període o la demora produïda abans de la formalització del contracte, doncs en l'informe també es fa una consideració jurídica breu sobre la possibilitat d'indemnitzar per el temps, diguem, o per la demora produïda en la formalització del contracte que sigui imputable a l'administració. No? I en aquest cas doncs, es recorda que aquest increment extraordinari de preus no només té impacte en els contractes un cop s'han formalitzat, sinó que també pot tenir impacte en altres moments, no? En altres licitacions, com és el cas doncs, això, no? En el que es demori la formalització dels contractes de mesos i que, per tant, doncs, durant aquests mesos l'execució també es demora i, per tant, l'increment de costos doncs, impacta, un impacte superior. S'assenyala que la llei estableix els terminis de formalització dels contractes i estableix com a conseqüència de la manca de formalització, quan és imputable a l'administració que s'ha d'indemnitzar a l'empresa contractista pels danys i perjudicis que aquesta demora li pugui ocasionar. No? I en aquest sentit, doncs, l'informe recorda que cal entendre que en aquesta indemnització doncs, es poden entendre també inclosos aquests danys i perjudicis ocasionats per aquesta demora que siguin produïts o que siguin derivats d'aquest increment de costos, d'aquesta major onerositat per a les empreses que els comporta l'execució dels contractes pel període comprès entre la data en què s'hagués hagut d'iniciar l'execució del contracte, en el cas que s'hagués formalitzat, diguem, en el termini, i la data en què efectivament es produeix aquest inici de l'execució. I, d'altra banda, i per últim, s'apunta també que en el cas que les empreses finalment no optessin per no formalitzar els contractes en aquests casos en què s'han donat doncs, aquestes circumstàncies que hem assenyalat respecte als costos, caldria valorar també la no aplicabilitat de la prohibició de contracte que preveu la llei en cas de no formalització de contracte per no considerar-la causa imputable a l'empresa. I també la no aplicabilitat en aquests casos de la possibilitat de confiscar la garantia definitiva ateses doncs, les circumstàncies per les quals no es formalitza el contracte. En aquest sentit, doncs, en l'informe es conclou, doncs, d'una banda, diguem, responent pel que fa específicament a la consulta que es plantejava, no? En el sentit que en un contracte d'obra que estigui inclòs en l'àmbit d'aplicació del Reial Decret Llei, únicament procedeix a aplicar el mecanisme de revisió que aquest Reial Decret Llei preveu. En segon lloc, fent referència a aquesta possibilitat d'aplicar la doctrina del risc imprevisible per pal·liar aquesta major onerositat d'un contracte provocada per l'augment imprevisible del cost de les matèries primeres. I, en tercer lloc, doncs, fent referència a aquesta possibilitat d'incorporar en la indemnització a l'empresa contractista per danys i perjudicis en la demora de la formalització dels contractes, doncs, els danys que siguin derivats d'aquest increment.